És una casca artificial del Serpis. Anem a veure la sud de l'Esclapissada, que està ahí baix. Així desemboca una sèquia. Veu com cau l'aigua. Així vaig estar a la sud de l'Esclapissada, anem a veure-la. Això és la sud de l'Esclapissada, veieu? Ahí dalt està la cascada. Per ahí és l'aigua. Està sud el que fa pujar l'aigua, veieu? Ahí que hi ha una sequera dalt.